Pere li ha costat molt, d'uns quants anys d'haver sortit de l'Ajuntament, apoyar a qualsevol, qui sigui. Ets el primer que demano el vot per ser alcalde de Santa Perpètua. I amb molt orgull intentaré el que sigui per fer possible que amb aquestes eleccions municipals el Pol pugui arribar a l'alcaldia. El Pol l'he vist néixer. Ens mereixem els ciutadans de Santa Perpètua que el puguem tindre al davant del poble. Un poble que l'he vist créixer, però un poble que encara ha de seguir canviant. Pol, endavant, i faré tot el possible per ajudar-te.